Doncs anem a veure la persecució de la tempesta del dia 6 de setembre de 2014. La primera gravació, veureu, és arribant entre Breda i Montsoriu. La tempesta era realment violenta, vam haver de donar mitja volta. Veiem-ho. I anem a veure la segona, la més violenta. Anàvem ja cap a Sant Celoni, la tempesta venia amb molta rapidesa, no ens en vam poder escapar, ràfegues de pluja portades pel vent molt fort i després la pedregada.